Aquesta noia l'he de conquistar. Quan s'ha girat m'ha mirat, m'ha arribat al cor. Me n'he ben enamorat sense adonar-me'n. Ha anat així de debò, ha estat molt sobtat. Tens una mirada misteriosa, bonica. Ha estat una trobada increïble, sembla feta per mi. És tan agradable, tan dolça i tan bonica, que m'ha deixat sense alè. Ho has de voler de tot cor, t'hi has d'esforçar de debò. M'agradaria que sabés que l'estimo. Demà li hauré de dir, hauré d'arribar fins al final. Per primera vegada a la vida em vull al cor. El misteriós home aranya. Passem a altres notícies. Un lladre misteriós va robar fa una setmana l'ull del Nil, un diamant que s'exposava en el Museu Municipal i que en l'última taxació els especialistes havien valorat en més de 500 milions de iens. La policia encara no l'han atrapat, eh? I què espera l'oncle Kazuma? Sembla que les investigacions no van per bon camí. Ostres! Tant si ets un lladre misteriós com si no pots estar segur que t'enxamparé! Bon dia! Què? És increïble! Deu ser una broma. És veritat. Carai! Toshi, què passa? Doncs que... Va aparèixer! El què? Un fantasma! Un fantasma? Va passar ahir al sud de la ciutat. Una nena de l'escola de primària va tornar a l'escola perquè s'hi havia deixat no sé què. El sol ja s'havia post i a fora era fosc com la bola del llop. Només se sentien els udols dels gossos de la ciutat. Mentre la nena recollia les seves coses, una gran bola de foc va travessar el passadís. Oh, no! Què dius? Quina bestiesa, quina bestiesa! El que he explicat és veritat, si no em vols creure és problema teu. Doncs no, home, que no et crec. No pot haver vist cap fantasma perquè els fantasmes no existeixen. No, si ho he sentit explicar a la nena que li va passar. Ah, sí? Doncs és una mentidera. No és cap mentidera! Jo també he sentit el mateix rumor. Però va passar a l'escola de primària Yamashita abans d'ahir. Jo tinc entès que va passar a l'escola de primària de l'Est fa 3 dies. I també va passar a l'escola de primària del Nord fa 4 dies. No, va ser a la de l'Oest fa 5 dies. A mi em sembla que va aparèixer a l'institut al centre. Pareu de dir bestieses! No pot ser que hi hagi un fantasma! Jo crec que sí! N'esteu segurs que una nena de primària se sorprendria de veure un fantasma? A veure, repassem tots aquests fets. A l'institut de secundària fa 6 dies, a l'escola de primària Oest fa 5 dies, a l'escola de primària Nord fa 4 dies, a la de primària de l'Est fa 3 dies, a l'escola Yamashita abans d'ahir, a l'escola del Sud ahir. La pròxima ha de ser la nostra escola. Pregunta. Digues, Toshi. Molt bé, si resulta que tens raó, què hem de fer? Evidentment! Hem d'enxampar el fantasma. Aquesta noia té moltes ganes de veure el fantasma, oi? Es pot saber que xiu-xiueges? Ho farem pel món i la seva gent. Sí, només pel món i la seva gent. Penso atrapar aquest misteriós fantasma. Bé, és clar que tinc una mica de ganes de veure'l, però només una mica. Ja m'ho imaginava, en té moltes de ganes de veure'l. És una criatura. Vinga, admeteu, nois! A vosaltres us fa por el fantasma, oi? Molt bé, nois, si no voleu no us hi penso obligar. Bé, jo potser vindré. Jo no sóc com en Toshi. A mi no em fa gens de por. Què hi dius, Toshi? Esclar, no tinc gens de por, jo. Doncs anem a caçar el fantasma. Ei, espera,
Fa 2 hores que ens esperem, però no passa res. Ei, on és el fantasma? Bé, és evident que aquí no hi ha cap fantasma. Apa, nois, ja ens veurem. Espera! Es pot saber què fas? Ja ens hem esperat prou estona, no? Doncs si el fantasma no apareix, l'haurem de trobar nosaltres, no et sembla? De nit, l'escola és un lloc ben estrany, ple de misteris i horrors. Comencem pel lloc més concorregut de l'escola, el vàter. El pany no està forçat. Per tant, aquí no hi ha cap fantasma. Ara passem a la classe tancada. El pany tampoc està forçat. I ara l'escala central, amb 12 graons durant el dia, però 13 durant la nit. Només és un miratge, això. Després ve el piano de l'escola. Cada nit toca sol. No se sent res, t'enganya l'oïda. Què us sembla? El rostre de Beethoven somrient a l'aula deserta. Quina bestiesa! I això quina por fa? L'última aula sí que fa molta por. Una reproducció anatòmica del cos humà passejant-se durant la nit. Totes aquestes bestieses no fan gens de por. Ara ja veieu que no hi ha cap fantasma. Oh, que poc imaginatiu. No sembla una alumna de primària. Ja podeu anar dient bestieses, nois. Mireu, si ara mateix se m'apareix una bola de foc, ho acceptaré. Suposo. Ostres, no és cap fantasma, oi? Només és un lladre, atrapeu-lo! Vinga! Sí! T'atraparem, lladre! Ràpid, nois, que el tenim rodejat! Sashi! Amb el número 1, el gran batedor, Sashi Yukimi. No diguis bestieses, Sashi! Té això! Poca solta et saltaré a sobre des d'aquí dalt! No em pots atrapar, estàs perdut! Dóna gràcies que has caigut tu, si no t'hauries fet molt mal. Encara no hem acabat amb el número 2, en Toshi Tsukikage! El següent. Amb el número 3, l'Izami Hanaoka! Amb el número 4, el Kensuke Kage! Desgraciat! De moment no t'ho hem posat gaire difícil, només t'has enfrontat a uns pobres nens. Però ara farem servir l'espasa. Encara no. Oh, espera't un moment. D'acord. Espavila't, vinga, que es cansarà d'esperar. No, Què? diria que me l'he deixat a casa. Ai! Em sembla que us heu quedat sense armes. Ostres! Adéu, no ens tornarem a veure. Ostres, se'ns ha escapat! Soshi, per què creus que ha vingut aquí? Ni idea. Què? Em voleu ajudar a atrapar el lladre? Mira, ahir a la nit va anar a la nostra escola. Tinc massa feina a preocupar-me d'un cas tan estrany. Per què no vas a la comissaria i parles amb algú altre? Però si no tens feina, tu. No és veritat, estic investigant el robatori de l'ull del Nil. La nit que el van robar vam tenir molt moviment. T'atraparé! Ja et tinc! Separeu-los! Acorraleu-lo! Sí! Espera't! Vam tenir
mala sort. Se'ns va escapar, però hauries d'haver vist com vaig dirigir l'operació. Doncs no va acabar gaire bé. Oh, vinga, ajuda'ns. Parleu amb un altre policia. Segur que serà millor que jo. Ah, mira, ara es fa l'ofès. I ara què fem? No ens serà gaire útil en aquest estat. Oh, quins gelats més bons! Senyoreta! Ei, tens restes de gelat a la galta, Isami? Oh, Vine, t'ho netejaré de seguida. no, gràcies, senyoreta. Ja ho sé fer jo sola. He dit que no, gràcies. Qui és aquesta? La nostra senyoreta. Es diu Haruka Takashi. Haruka. Té 23 anys. 23 anys. I a més és soltera. Senyoreta Takashi! Soc l'oncle de l'Isami, soc inspector de policia i em dic Kazuma Sakamoto. Sap què, Haruka? Jo tampoc sóc casat, sóc solter. Per cert, li vindria de gust venir amb mi a fer un te per aquí. Però és que jo... Sempre tan inoportuns, digui! Comissari! Para de voltar pels carrers i fes el favor de tornar a aquell magatzem! I he de tornar? Que no te'n recordes que has de patir el lloc dels fets 100 vegades? Ves-hi ara mateix! Ei, de quin magatzem parlava? És un cas sense importància. Vinga, digue-m'ho. Algun poca solta ha regirat tots els altaveus que hi havia al magatzem. Què? Però no ha fet cap destrossa. No hi ha dret, vull fer feines més importants. Ei, sisplau, porta'ns al magatzem. Escolteu, jovenets, tinc massa feina per jugar amb vosaltres. Que aixequi el braç qui vulgui anar. Ja! No, no m'ho podeu fer, això. Ja. Vostè? M'agradaria molt pujar al cotxe patrulla. Carai, quina velocitat, inspector! Puc anar més de pressa. Vinga, agafeu-vos fort! Endavant, senyoreta Takashi. I vosaltres no toqueu res! Porteu-vos bé, entesos? Perdoni, senyor encarregat, que tenen altaveus per escoles. Són allà. Som-hi. Sí. Que simpàtics. Ostres, els nens són tan innocents. És la primera vegada que poso els peus en un lloc on s'ha comès un delicte. No m'ho puc creure, és genial! Ah, si vol, després podem anar a un lloc molt més romàntic. Mireu aquest. No! Però, nens, es pot saber què carai feu? No passa res, només és una caixa. Deu ser una sortida escolar, oi? M'encanten els nens espavilats. Aquest altaveu és igual que el de la nostra escola. Ah! De veritat? El van instal·lar fa molt pocs dies. Quina casualitat, potser el van comprar aquí. Senyor encarregat, Digue'm. ens dona permís per comprovar un parell de coses, sisplau? Ostres, la canalla d'avui té traça, amb els ordinadors? Sí. Mireu, ho diu ben clar. L'altaveu de la nostra escola va sortir d'aquí. I sembla que els de les altres escoles també. Sí. Ei, es pot saber què passa aquí? Oh, és molt a prop. Què passa, senyoreta? Miri, el museu. Ah, és això. Ho sap que em van robar l'ull del Nil d'aquest museu? Oh, carai, és fantàstic. Cap on vas deixar que s'escapés el lladre, oncle? No vaig deixar que s'escapés. Vols fer el favor de no confondre les coses? Digues, on va anar? A veure, potser cap aquí. Ara tot lliga. Esclar! Tots els misteris acaben de lligar! Sí, tot lliga! No entenc. Què voleu dir? Qui vol anar al museu? Jo! Molt bé! Adéu! Adéu! Condueix amb molt de compte, sisplau! Ho faré! Bé, ho hem de resoldre avui mateix, això. Shinzen Gumi! Endavant! Què passa, Toshi? Res. Res. Ostres, començo a estar un pèl cansat. Ho hem mirat tot, des de la sala especial fins al gimnàs. I totes les classes. Però no hi hem trobat res estrany. Només ens queda una aula per mirar. La nostra classe. Mireu! Què?
Mireu, ja m'ho pensava. Ei, escolteu, perquè era dins l'altaveu, això. Ostres, sembla mentida. Encara no ho has entès, Kay? No ben bé. Molt bé, Kay. T'ho explicaré d'una manera didàctica perquè ho entenguis. Aquesta és la teoria d'en Toshi. El lladre va robar l'ull del Nil i es va escapar. Però es veu que li va caure mentre corria. La joia va rodolar i va anar a parar dins de l'altaveu. Després, sorprenentment, van portar l'altaveu a una escola i el lladre ho va veure. Hem tingut molta sort perquè encara no l'ha trobat i això que ahir va venir a buscar el diamant, us en recordeu? Que m'he equivocat. Una mica. Jo diria que força. Carai. A veure, tornem a començar. Això és el que va passar realment. Aquesta és la teoria de l'Aizami. Després de robar l'ull del Nil, va fugir del meu oncle Kazuma i es va amagar al magatzem. Després va amagar la joia dins d'un altaveu. I quan va tornar al magatzem per agafar-lo, el diamant ja havia desaparegut. Va mirar la llista de lliuraments d'altaveus i va entrar d'amagat a les escoles aleatòriament per trobar-lo. I l'última de totes va ser la nostra, l'escola de primària Gran Edo. Oh, o sigui que el lladre del diamant i l'home aranya que vam veure són la mateixa persona. Sí, tu mateix ho has dit, Toshi. Carai! Aquell paio tan enigmàtic, l'home aranya, el va robar. Ei, deixa'm-el veure. Molt bé, però no l'embrutis, i vigila, que és molt delicat. No n'hi ha cap dubte. Aquest és l'autèntic ull del Nil. Bona feina, nanos. Gràcies per la vostra ajuda. Ai, tu, el del mig. No m'hauria pensat mai que fossis tan beneit. M'has donat el diamant capsigrany. Vols callar? Per fi és meu. Ara el podré vendre al mercat negre. Què? Toshi, què fem ara? Se'ns escapa. Li hem de donar una lliçó. Entesos. Se'n recordarà aquest home aranya. Així aprendrà a no riure's d'un nen. Espereu-me, que vaig més a poc a poc. Suposo que ho han deixat córrer. És evident que està a punt de fer l'intercanvi. No el podem perdre de vista. Tranquils, l'atraparem. Ja veureu com sí. Endavant! Una fàbrica abandonada. Aquí no hi ha ningú. Podem fer servir l'espasa sense problemes. Entesos. Som-hi! Sí! Ha arribat l'hora d'actuar. Endavant! Espereu, nois, que ja arribo. Molt bé, senyor Aranya. Surti ara mateix. I torni'ns l'ull del Nil. He fet bé de no menys valorar-vos, nois. Què? He de reconèixer que sou uns rivals molt dignes i faré tot el que pugui per destruir-vos. Ara veureu qui és en realitat l'home aranya. Mireu! Veus, em sembla? Quin paio més estrany. La disfressa d'home aranya ja era prou estranya, però aquesta... No perdem més el temps. Sí! Avui no te l'has deixat, Toshi? Esclar que no, mireu. La tinc aquí, mireu l'espasa de la justícia. Oh! Ven cap aquí! Ara sí que esteu perduts. No patiu. Morireu ben de pressa, us ho asseguro. Que bons minyons que sembleu, ara. Bé, qui vol ser el primer? No t'ho deixaré fer! El drac és la marca de la justícia. Mentre el mal recorri
sou? Oh, vinga, sortiu! Toshi! Què? Vigila que no et torni a caure, eh? Endavant! Què és aquesta llum? Prepara't, home aranya! Que t'has begut l'enteniment? No et tinc ni per començar, tu! L'únic inconvenient d'aquesta espasa és que només pot ser un heroi el que la té, oi, Toshi? Sí. Què passa? No em puc moure! Finalment, la policia ha pogut detenir el famós lladre de l'ull del Nil i el diamant més bonic del món, valorat actualment en 500 milions de iens, torna a ser al museu de la ciutat perquè tothom qui ho vulgui el pugui admirar. Quan la policia va arribar al lloc dels fets, va trobar el culpable lligat de peus i mans i estès a terra. Encara no se sap qui el va atrapar, però la policia ha informat que al costat del delinqüent hi havia una misteriosa targeta amb la inscripció Shinzen Gumi endavant. Segons aquesta targeta, aquest misteriós grup deu ser qui ha capturat el criminal. El Shinzen Gumi una altra vegada. Caram, qui deuen ser el Shinzen Gumi? El Shinzen Gumi una altra vegada. No em puc creure que els nostres antics rivals, els Shinzen Gumi, hagin sobreviscut fins als nostres dies. Comproveu i desemmascareu-los. Entesos! Ja us podeu preparar, Shinzen Gumi. Acabarem descobrint qui sou, us ho asseguro. Ostres, hem anat al zoo i uns homes han començat a perseguir en Kei. Resulta que el Gambaman que ha trobat amaga un secret. No us perdeu el pròxim episodi, la càpsula RX-95. Persegueix amunt i avall, ella no li fa ni cas. Es vesteix amb pantalons, no es maquilla, no es pentina, mira d'anar